Bé, doncs el meu nom és Pau Quintana, tinc 21 anys, ara mateix estudio disseny gràfic a l'Escola Illa de Sabadell i soc soci del Sabadell, d'una casualitat que soc soci des de fa gairebé, jo crec aproximadament uns 10 anys. Ostres, mira, tot va començar, els meus avis tenien una tintoreria i no sé com, tenien un carnet de soci i a partir d'aquí doncs, el meu pare m'hi va portar, primer sèiem al lateral. Me'n recordo que estàvem a tercera divisió encara aquella època, devia ser la temporada 2007-2008 i a partir d'allà doncs, bueno, va començar ja a ser una roda i era el friki que anava a veure el Sabadell. Bueno, doncs el logotip al final sí que és veritat que potser no dona visualment un to antic, és a dir, es fan molts logotips amb un to antic, com si fos retro. El meu no és així, ja que visualment penso que el to antic ja el té al veure els 120 anys i la data que apareix a baix del 1903 i 2023. També és un logotip senzill, visual, aplicable avui en dia, s'està a tot arreu, s'està a xarxes socials, s'ha d'aplicar a molts llocs. Llavors, doncs és un logotip aplicable. I finalment, doncs, per donar un toc distintiu, en el número 0 doncs, es fa un homenatge al final a algú identificatiu del club, que és l'arlequinat. I per això el 0 doncs, té un caire arlequinat. Bueno, al final va ser un cúmul de coses. Jo vaig començar, quan vaig rebre l'encàrrec, doncs vaig començar al final a flipar-me. O sigui, vaig començar a crear com un escut nou, vaig començar a crear 1000 històries i era com, ostres, al final potser això no és el que es necessita, sinó que es necessita més algú visual, algú d'aniversari i algú que la gent doncs, sàpiga que és una data important. I és per això que cada cop doncs, ha sigut més minimalista i funcional. O sigui, al final també es necessita això avui dia, que sigui funcional i doncs, donar petit detall particular com és l'arlequinat en el 0. Ostres, al final és un orgull, perquè al final va donar casualitat que això va ser un encàrrec. Al final ens van seccionar uns quants d'allà de l'escola i, ostres, que et tinguin l'encàrrec, que sigui el Sabadell, això ja al final és una motivació, perquè tu esperes doncs, que sigui un encàrrec d'una altra empresa o alguna cosa així, però, ostres, dona casualitat que és del Sabadell i més quan et diuen que al final és la proposta guanyadora, doncs formar part d'algú històric o d'aquest club doncs significa molt. Bueno, crec que al final, això de vegades ho rumiem molt, crec que ostres, som una ciutat potent, amb molts habitants, ostres, poder fer una crida a la ciutat, no sé, que aquest club sigui gran, simplement, ostres, omplir l'estadi, o sigui, jo crec que fa molt que l'equip, no sé, l'afició al final és qui empeny l'equip i tenir una ciutat com és Sabadell, una ciutat potent aquí a Catalunya, doncs la gent al final som el motor i si volem al final tenir un club gran, doncs nosaltres, al final depèn de nosaltres i sé que és un procés, sé que al final, doncs, hòstia, ara potser es veu, hòstia, el Sabadell, bueno, està aquí a primera Real Federació, però bueno, al final s'ha de fer, s'ha d'anar, s'ha d'estar amb l'equip fins que els resultats surtin i segur que quan surtin els resultats, perquè sortiran, doncs la gent s'anirà sumant i no es veurà tan friqui anar a veure el Sabadell. O sigui, jo animo tota la gent ostres, ja que tenim un club tan gran a la ciutat, doncs que s'animi, que vingui